La bici és un vici i aquells que el practiquen ho afirmen amb rotunditat. És un mitjà de transport excel·lent, ecològic, saludable i redueix la intensitat del trànsit. Però els ciclistes, tant en l'entorn interurbà com en l'urbà, que actualment està en auge, són fràgils i vulnerables. La convivència no és fàcil, però és possible si hi ha un respecte mutu i un respecte absolut de les normes. Què és el que el conductor de bicicleta i el conductor de turisme o vehicle motoritzat ha de tenir present? Ha de tenir present el nivell d'alerta permanent que han de tenir tant un com l'altre. Hem de pensar que el ciclista, aquest sentiment a vegades de vulnerabilitat o d'invulnerabilitat que poden tenir alguns, l'han de tenir, o sigui, ha d'estar permanentment present. Per què? Perquè qualsevol petit error pot provocar el desenllaç fatal. El conductor de vehicle o turisme, el nivell d'alerta ha de ser també molt alt, perquè tot i que ell vagi protegit, en el sentit que és menys vulnerable que el ciclista, ha de tenir capacitat de reacció i d'evitabilitat de l'accident si es produeix un fet imprevist. Cal tenir en compte que les normes actuals permeten als ciclistes circular en grup, ja que els considera una unitat. Però el fonamental és mantenir les distàncies de seguretat i no fer maniobres d'avançament sobtades. Fins i tot, la llei permet trepitjar la línia contínua per avançar-los, sempre que no es posi en perill la circulació dels vehicles que venen en sentit contrari. El ciclista, quan condueix per la carretera, ho faci bé o ho faci malament, la seva seguretat no està en ell mateix. Està en què el seu entorn, les persones que condueixen, el respectin. És que el conductor de vehicles motors pensa que no passa res, que ell pot anar a la velocitat que ell creu, de la forma que ell creu per la carretera i no pensa en ningú més. Darrere d'un revolt te pots trobar un ciclista, una persona caminant, i això possiblement acabarà en un accident perquè no has fet una conducció preventiva. A banda dels consells per als altres vehicles motoritzats que comparteixen la carretera, també hi ha consells que és important que els ciclistes compleixin. Que no vagin sols, o millor sortir amb sortides de grup, estan molt més segures, que vagin amb el casc pertinent, que vagin amb roba visualment que es vegi molt, roba vistosa, no? I que portin reflectors per túnels o per llocs de poca visibilitat, no? Aquests són bàsicament. Després que rodin, diguem, a la dreta ben bé al voral, sempre que hi hagi els vorals que estiguin nets, que estiguin adequats pel ciclista, no? Les campanyes de conscienciació i l'educació viària a tots els nivells han contribuït a una millora de la relació entre els ciclistes i els vehicles motoritzats, que ha portat a una millora de la sinistralitat. Però no n'hi ha prou. Jo crec que l'administració ho està fent bé i potser l'única cosa que jo li demanaria, sobretot perquè la meva professió és la comunicació, o ha estat la comunicació sempre, és que ho informessin més, ho comuniquessin més, que tothom sapigués, que tot conductor, tot automobilista sapigués quines són les noves normes que regeixen en aquests moments i que, per tant, han de complir. Más conciencia al conductor, inculcarle más respeto e inculcarle que somos un vehículo más, igual que ellos, y que, sobre todo esto, educación y meterle en la cabeza al conductor que igual que se les inculca que si bebes no conduzcas, pues que cuando haya un ciclista que tienes que dejar el 1,5 metros, respetar al ciclista, porque es una vida más. I've been dreaming of a broken heart, and I can't